bon dia. Posaràs un cafè per emportar, si us plau? Ara mateix. Aquí tens. Que tinguis un bon dia. Gràcies. Ei, Pau! Hola, Tere. Quan ens tornarem a veure per aquí? Doncs la setmana vinent vinc segur. Perfecte, fins aviat. A Catalunya fan falta més de 1.000 donacions diàries de sang. Vols ser tu el proper protagonista? Reserva la teva butaca.